el mainatge, que dieu vosaltres, no? Molt bé. Bé, aquesta història és la història d'un mig pollastre. Sabeu què és un mig pollastre? Un mig pollastre és un pollastre que no és gran ni és petit. És un mig pollastre i ja està. I aquest mig pollastre va aparèixer un dia en un mas. Un mas és una casa del camp, que diguem allà a València. I va aparèixer el mig pollastre. I la dona del mas, que en diguem la masovera, li va dir a l'home, al masover, li va dir: escolta, ahir hi ha un mig pollastre que serà teu, així que tu li donaràs de menjar. I el masover li va dir: no, no, aquest pollastre no és meu, serà teu, tu li donaràs de menjar. La masovera li va dir: no, no, el pollastre no és meu, serà tu, tu li donaràs de menjar. El masover: no, no és meu, serà tu, tu li donaràs. No, no és meu, serà teu, no, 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 val! Aleshores, ni és teu ni és meu, no li donarem de menjar. Que busque i el que trobe per a menjar, bé està. Tampoc no el matarem, perquè és un mig pollastre i no se sap què és el que pot passar. Així que el mig pollastre anava buscant, buscant, buscant. Ara hi ha una paraula que no sé si, com digueu, les deixalles, com digueu vosaltres. El fem? La pubel? Com digueu vosaltres la pubel? En català també digueu la pubel? Bueno, és igual. Nosaltres a la pubel, com estic contant en valencià, ho diria en valencià. Nosaltres a la pubel diguem el fem, el femer, un femerer. Nosaltres el femer, un femerer. Així que el mig pollastre un dia buscant, buscant en un femer, va trobar una moneda d'or. Va obrir el bec i se la va engolir. I començar a caminar i a cantar, que és una cosa que passa en els contes populars, sense trellat. I el mig pollastre comença a caminar i a cantar aquesta cançó. Vaig a casar-me amb la filla del rei, doncs jo soc més ric que no ell, que he engratat un femeret, m'he trobat un dineret. I tot caminant va arribar a un riu. I el riu li va dir: on vas, mig pollastre? I ell va dir: vaig a casar-me amb la filla del rei, doncs jo soc més ric que no ell, que he engratat un femeret, m'he trobat un dineret. I el riu li va dir: això serà si jo et deixe passar. I el mig pollastre va obrir el bec i va dir: riu cap endins, xup! I es va engolir el riu. Tot el riu dins del mig pollastre. Coses de contes. Continuà caminant i cantant i va trobar enmig de la muntanya un gran martell. Un martell enorme que anava fent pim, clon, tan, tum, quim, tom, pim. I el martell li va dir: on vas, mig pollastre? I ell va dir: vaig a casar-me amb la filla del rei, doncs jo soc més ric que no ell, que engratant un femeret m'he trobat un dineret. I el martell va dir: això serà si jo et deixe passar. I el mig pollastre va obrir el bec i va dir: martell cap endins, xup! I es va engolir el martell. Continua caminant, caminant, i es va trobar amb... i es va trobar amb una guineu. Sabeu què és? La guilla. La guilla, ok. L'Ovenà. Amb una guineu. I la guineu li va dir: on vas, mig pollastre? I ell va dir: vaig a casar-me amb la filla del rei, doncs jo soc més ric que no ell, que engratant un femeret m'he trobat un dineret. I la guineu va dir: això serà si jo et deixe passar, perquè tu has de ser el meu des dijuni. I el mig pollastre va obrir el bec i va dir: guineu cap endins, llum, i se la va morir. I tot caminant i cantant va arribar fins on vivia el rei, a la ciutat. I anava cantant per la ciutat: vaig a casar-me amb la filla del rei, doncs jo soc més ric que no ell, que engratant un femeret m'he trobat un dineret. El rei el va escoltar i va dir: que un mig pollastre vol casar-se amb la meva filla? D'això res, guàrdies, agafeu ese mig pollastre. Els guàrdies el van agafar i el rei va dir: ara el mataré, però no el mataré amb les meues mans, no, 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 no. El mataran les meues gallines gegants. Així que els guàrdies van ficar el mig pollastre en una gàbia on hi havia tres gallines gegants, enormes, que anaven cap a ell així. I el mig pollastre estava en un raconet i ell és... I quan estan a punt de picar-lo, el mig pollastre va obrir el bec i què va dir?
dir que l'últim que ha entrat surta cap enfora. I la guineu va sortir. I la guineu va veure aquelles gallines i va dir, això sí que està bo. I començar a menjar el que tenia gana. I després li va dir, Lluís Pollastre, gràcies a tu he desdijonat molt bé. Així que et dóna la llibertat. Junt. Va obrir la gàbia i el Lluís Pollastre continuava caminant i cantant. Vaig a casar-me la filla del rei, doncs jo som més ric que no ell. Que en gratant un femeres m'he trobat un diner. El rei el torna a escoltar i va dir, guàrdies, agafeu Lluís Pollastre. A veure, ara vaig a ofegar-te. Vaig a ofegar-te, però no amb les meues mans. T'ofegaré amb un tonell que tinc enorme ple d'oli. Així que els guàrdies van agafar el Lluís Pollastre i el van ficar dins d'un tonell ple d'oli. I encara que el Lluís Pollastre sabia nedar, és molt difícil nedar en l'oli. I anava ofegant-se, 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 i quan només li quedava el bec, el va obrir, va eixir, va sortir el martell, i el martell, clín, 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 va trencar el tonell. I el Lluís Pollastre, esforçant-se l'oli, uf, vaig a casar-me amb la filla del rei, doncs jo som més ric que no ell, que engratant un femeret, m'he trobat un diner, el rei, guàrdies, agafeu-se, Lluís Pollastre, vaig a cremar-lo, però no amb les meues mans, que el cremen a la plaça. Els guàrdies portaven el Lluís Pollastre cap a la plaça per a cremar-lo, i tot el món sortia al carrer, que el cremen, que es vol casar la princesa, que el cremen, que el cremen. El van posar sobre un munt de llenya, el van llogar i li botaren foc. Començar el foc a pujar, a cremar les plomes, les plomes, les plomes. El Lluís Pollastre va obrir el bec i va sortir el riu. I el primer que va fer el riu va ser apagar el foc. I després d'apagar el foc va banyar el rei, la reina, la princesa, el príncep, a tots els que estaven allà. I després el riu va tornar al seu lloc, al seu llit. I el rei li va dir, però adeu, Lluís Pollastre, què és el que vols? I el Lluís Pollastre va dir, vaig a casar-me amb la filla del rei, doncs jo som més ric que no ell, que en gratant un femeret m'he trobat un dineret. I el rei va dir, mira, he intentat matar-te amb les meues gallines, ofegar-te amb l'oli, cremar-te amb la plaça. No he pogut. Què vols? Casar-te amb la meua filla? Doncs siga. I es va fer la boda. La princesa molt guapa, com una princesa, i el Lluís Pollastre, que anava la princesa i el Lluís Pollastre de l'aleta, així com podia, no? Va fer la boda que tot el món deia, ai, pobra princesa, en el futur que tenia, mira. En fi, i quan van arribar per la nit a casa, la princesa, per fer alguna cosa, va agafar el Lluís Pollastre i començar a acaronar-li el cap, un poquet. I tot acaronar-li el cap va trobar una agulla. Començar a tirar, a tirar, a tirar, a tirar, i quan va sortir totalment l'agulla, clín, el Lluís Pollastre es va convertir en un jove. I el jove va dir, per fi, fa 300 anys vaig tindre un problema amb una bruixa que em va convertir en Lluís Pollastre. I gràcies a tu ja soc una altra volta com era. Moltes gràcies. I la princesa el va veure, home, millor que el Lluís Pollastre era, no? I mireu, al final d'aquesta història, el xic i la xica no es casen. Per què? Perquè ja estaven casats. En forma de Lluís Pollastre, que l'ADN és igual, és legal. Així que com ja estaven casats, van decidir que continuarien. Com els havia unit el destí, continuarien junts a veure què passava. Si la cosa anava bé, doncs mira, ja estava ben feta. I si la cosa no anava bé, doncs cadascú agafaria el seu camí i el conte està contat i el conte està dit.